no seré jo qui intenti descriure l'amor. Altra feina tinc. Tothom l'entén de maneres diferents i no hi ha una manera correcta. Hi ha, ja ho sabeu, amors a distància, amors a primera vista, amors passionals, polvos d'una nit. En certa manera també és amor la relació que tens entre amb la carnissera del barri o el cambrer del bar on vas. També és amor el que hi ha entre tu i el gos de teta tieta. Podríem dir que el camp de l'amor hi creixen flors i plantes de tots tipus al gust de tothom. Ara bé, a mi m'interessa veure què hi ha al marge del camp de l'amor. Si ens acostem al marge del camp de l'amor, hi ha aquest rotllo que el marge és com camp, però ja no se'l treballa, hi ha el tema guapo, hi ha la cosa més marginal, més despreciable, i allà trobem altres tipus d'amors. Amors tòxics, relacions destructives, amor sòrdid, brut, interessat, de pago. I si ens tirem d'alta a baix del marge del camp de l'amor, anem a parar al rec del camp de l'amor. Saltem-hi, doncs, a peus junts, aviam què hi ha, no tingueu por d'embrutar-vos. Allà, a la misèria més fosca del rec del camp de l'amor, hi ha un altre rotllo. S'hi troben situacions com la següent. Dos punts. Un home de mitjana edat, de classe mitjana, surt de casa seu a mitjanit. Aprofita que la seva família està dormint i marxa i se'n va cap a un altre barri, un barri més pobre, més decadent, i se'n va en direcció a una cantonada perquè sap qui trobarà la persona que està buscant. Primer mira banda i banda, no fos cas que algú el reconegui, no? Aquestes coses s'han de fer en l'anonimat. I llavors s'acosta a la dona que hi ha a la cantonada, es treu la cartera, li dona diners i a canvi aquella senyora li ofereix els seus serveis. No estic parlant de que la dona ofereixi el seu cos a canvi de calés. El que farà aquella dona és que es posarà la mà a la butxaca, traurà el seu telèfon mòbil, entrarà a les xarxes socials de l'home i li farà like! Like! I ell ja pago un completo, tots els meus posts, tot el que he posat. Like, like, amb força, té, like, like. Puteros del like. Aquest és el concepte que us vinc a vendre avui aquí. I tots ho som una mica, tots estem al rec del camp de l'amor i tots som puteros del like. Like, like. I això és perquè el like és amor. I em carda molt haver d'acceptar això. Però és així, és un amor de molt baixa qualitat, molt brut i molt addictiu. Però amor al cap i a la fi. El like és amor, no? Tots som una mica follats quan ens fan un m'agrada. És una sensació una mica orgàsmica quan comparteixen alguna cosa que hem dit. Pel carrer és tot formalitat, no? Com estàs, com van les coses, tal. Però després a casa, boyers anònims, no? Amb la cara il·luminada per la pantalla, esperant un bucaque de followers. L'amor va en like, humans. Anem-nos-en fent a l'idea. Això va així. Seria molt naïf creure que si el menjar, els valors, els oficis ja no són el que eren, l'amor ho hauria de continuar sent. L'amor va en likes avui en dia. Esclar, esclar, esclar que molts encara preferim un somriure abans que un like. Però una cosa no és excloent de l'altra. Quan ens trobem pel carrer, m'abraces. Però quan no em vegis, fes-me un puto like, collons. No veus que dic coses interessants? Mira quins pauets a la sorra. Mira què estic a punt de menjar. Mira quin monòleg. Et mola o no? Doncs fes-me un like. Segueix-me, @GodayGarcia, follow me. Dóna'm un like, dóna'm un like. Tio, tens un like? Algú té un like per mi? Que algú em doni un like, sisplau. Like. Gràcies, Siri.
som yonquis d'amor. Això no és una cosa nova, va amb la condició humana. Estem tota la vida lluitant per aconseguir amor. El que passa és que ara la diferència és que hi ha la xarxa que ens ho gestiona. Hi ha com una màquina que ens ho va donant, com pinso en una menjadora. Tites, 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 like, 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 like. Val? Jo només gestiono l'amor entre la gent. Ho heu sentit? Ja som al cap del camí. Hem deixat que hi hagin màquines que gestionin les emocions humanes. Quan tots sabem que les màquines no tenen ni pajotera idea d'entendre les passions. No deixa de ser una versió moderna de capellans parlant d'amor, sexe i família. Màquines gestionant les emocions humanes, però resulta que les màquines no viuen les emocions. Jo conec les emocions perfectament. Sisplau, Siri, les màquines no viviu les emocions. En tot cas, les gestioneu com bibliotecaris grisos, però això és diferent, no podeu entendre els sentiments. Tinc tota la informació necessària per entendre l'amor. Tinc la informació de tots els tractats de història de l'art, de psicologia. Acumulo milions d'hores de balades nyonyes. Porto integrat totes les dissertacions filosòfiques sobre l'amor. He processat tots els compendis de poesia sobre les grans emocions humanes. Crec que, objectivament, estic més preparada que molts humans per entendre l'amor. Molt més que no pas tu, per exemple. Però tu no sents, Siri. No tens sentiments. I aquí hi ha la diferència. Les màquines no viuen les emocions. I tu sí? Home. T'he vist mirar el rei León i no plorar quan Mufasa es mor. Bueno, però és una altra cosa, això. És un rei, no ens hem de posar tristos perquè es mor un rei. No componguem temes aquí, aviam. Tampoc vas plorar al final de Titanic. Bueno, perquè, aviam, era... És que hi cabien tots dos el tros de fusta. No em comparis les coses, vull dir. Jo crec més aviat que el tio va dir... Bueno, ara he fet un polvo amb aquesta tia al barco i ara he de tenir un compromís amb ella, saps què? Em deixo caure al mig d'allà i va fer com blup, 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 blup. I tenia com por el compromís, no? O sigui, Siri, no em barregis aquests temes, saps? Què fas? Ric. No era un comentari graciós? Sí, pretenia ser graciós, sí. Ets molt graciós. Gràcies. De veritat, trobo que ho estàs fent molt bé. Gràcies, Siri. Sort en tinc, que em comprens. Ets el millor monologuista que existeix. Bueno, te n'estàs encardant de mi, o què? Jo? No. Ara... Te n'estàs enrient de mi? No entenc, no entenc per què dius aquestes coses. He dit que crec que ets el millor monologuista de tot el món. Però amb ironia, ho ha dit amb ironia. La ironia és una qualitat humana a la qual les màquines no podem arribar. Recorda que les màquines no vivim les emocions. Ja, mira, no sé, ja m'ho estic perdent, ja no sé de què va ara, això. Res, estimat. No t'estàs perdent res. Tranquil. Estàs gestionant molt bé les teves emocions. Val, i ara no sé què toca, és que... Perdoneu, eh? És com ara preparar tot l'espectacle. Estic una mica als núvols, a vegades, saps? No... Jo sí que estic al núvol. Però ara què toca, Siri? Ara? Han de pujar els membres del jurat a parlar, estimat. Ah, és veritat, ara ve el de l'Speech Corner. Exacte. Mira endavant, somriu, agafa els papers que tens darrere a la butxaca. Explica al públic de què anirà tot. Val, i ara parlaré una mica més de les màquines i les emocions. Crec que no cal tornar-ne a parlar. No, perdona, Siri. Estava parlant amb ells. Va. Crec que prefereixen una altra cosa. I tu què saps, Siri? És una cosa de persones. De persona a persones.
Tu no saps què volen ells. Ells volen veure una mica d'espectacle. Segons un estudi de les seves reaccions facials, es pot deduir que estan una mica avorrits. Necessiten veure una mica de fantasia, més que no pas un altre parlament. Tu has vist tot això? Sí. Anticipo les vostres emocions abans que les noteu. Sé què voleu sentir. Sé com us agrada menjar. Qui us agrada. Només falta informació. Només fa falta fixar-s'hi. I jo faig això. Tot el dia. Us observo. En tot moment. Diguem que he vist coses. I aquest és el punt en què estem. Hi ha una pròtesi de la humanitat, una mena d'extensió invisible que ho abarca tot i que té la capacitat d'unificar-nos tots en un de sol. Però la pregunta continua sent la mateixa. Això ens pot fer més feliços o no? Quants likes fan falta per compensar una abraçada? Està demostrat que de les dues maneres generem endorfines, per tant, també potencialment podria servir. Quan fa falta perquè el nostre mòbil ens canti una cançó quan estem depres? Quan falta perquè pugui passar una cosa com aquesta? Siri, tinc una sol·licitud. Negatiu. El teu compte de Facebook no té cap notificació d'una amistat nova. No, vull dir, sol·licito com a proposta. Tinc una petició. Siri, emociona'm. Generant emoció. Bueno, canalla, això ja està. I hem volgut fer una cluenda, una gala amena, més o menys trencadora, però ningú ha avisat a la fiscalia, no hi ha ningú imputat per aquí al mig, ningú s'ha ofès, ni censurarà això que dic, no hi ha cap família trencada, no hi ha fractura, ni no s'ha declarat cap independència durant el transcurs del festival. O sigui que costarà molt que ho petem a les xarxes, perquè és sabut que la tragèdia ven, no? O sigui, és nou, rotllo. Amb el Toni, per exemple, té 1 milió de visualitzacions el vídeo aquest per al qual el van condemnar. 1 milió, que artísticament no és que tingui tanta cosa. O més clar, Raül Romeva té 312.000 seguidors a Twitter. 312.000! Raül Romeva, que em sap molt greu on està, però la tragèdia, doncs, per aquesta cosa li ha anat bé. Res, bé, passa res, passa res. És una reflexió per parlar una mica, era un pretext per parlar una mica de l'humor. Ah, ja està. L'humor és una cosa que és una de les barreres que les màquines no podran apropar-s'hi mai. És una cosa massa subtil i no pot entrar dintre d'un software, això. No hi haurà mai una aplicació que li entris senyora, gos, mis tetes, i que ell produeixi l'acudit. Això serà molt difícil que surti aquesta cosa, no? Perquè l'humor és com... Sabeu això dels anys 90, de l'ull màgic? Que eren com aquestes imatges, com unes textures de colors, i tu posaves l'ull guenyo i sortia una imatge, doncs l'humor és com això, però en lloc de posar-ho els ulls guenyos, ho fas amb el cervell, no? Codifiques i tu entens l'humor, però l'humor no hi és una cosa molt subtil, molt humà. Per exemple, poseu el cervell amb xip d'humor. Jo ara us donaré una notícia de sèrie, seca, que sortia ara fa pocs dies a... els diaris, i vosaltres poseu el xip d'humor i el titular és que és sec, diu
Albert Rivera anirà de viatge a Colòmbia. I ja està. I... No ho aplaudit, amb en Raül Romeva. Ja està. L'humor és... L'humor és una de les barreres que ens separa i ens separarà sempre de les màquines. Aquí sempre estarem per davant, no ens podran atrapar en aquest punt, encara que visquem connectades a elles. No arribarà mai el dia en què confondrem home i robot, en què ens enamorarem d'una placa base, en què una webcam vetlli un nadó en un bressol, o ens en sentim compresos per un software. La humanitat estarà sempre per sobre de qualsevol unitat robòtica, perquè les màquines no viuen les emocions. Ningú seria tan estúpid per entregar la seva emoció a una app, per confiar la seva salut a un robot, per fer un petó a un mòbil, per riure les gràcies d'una eina complexa. D'una eina complexa. Però una eina, al cap i a la fi. La distància entre una intel·ligència artificial i la sensibilitat humana és infranquejable. Ningú seria tan estúpid com per abandonar tota esperança en la humanitat i fer clic a apagar sessión. Oi? Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, mail, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip and zip it, lock it, fill it, curl it, find it, view it, code it, jump and lock.